Si alguna cosa tenen en comú les veïnes i veïns de la Vall d'Albaida són les ganes de fer festa. I Quatretonda ha tornat a demostrar que per omplir el carrer amb el so de la música festera no cal una tradició centenària. En 2018, 150 festeres i festers eixien al carrer fent onejar la creu i la mitja lluna. Ara, 4 anys després i amb una pandèmia de pel mig, quatretondines i quatretondins tornen a vestir-se els trajes de gala per a desfilar davant un poble que ja sent la passió que desperten els moros i cristians. Bé, però una festa que és bonica perquè antes no se feia mai en la vida i ara està fent-se i és bonico, sí. L'ambient de molta gent dels pobles que venen per aquí i també coneguts que viuen fora i ens ajuntem ara. I és una festa molt divertida, gaudis molt en els locals, la gent s'ho passa també molt bé. Una esquadra especial ha obert la desfilada encapçalada pel bàndol cristià. Emboscades, massaris i guerreres han estat les filades encarregades de defensar la creu pels carrers de Quatretonda. Tot seguit, i ja entrada la nit, les filades sarraïns, Altalaia i moros benovaires han lluït orgulloses la mitja lluna morisca. De gom a gom, la veritat que n'hi ha una gran afluència, una gran participació, la gent del poble és associats en este cas i tots els veïns que ens acompanyen es tiren al carrer. És una festa que van començar, com bé has dit, en el 2018, la van reprendre després de 4 intentones des dels anys 70 que porten volent introduir aquesta festa en el poble, i jo crec que ara, un any des del 2018, ho hem aconseguit i hem afiançat un poquet més el que és la festa dels moros i cristians en el nostre poble. És que és una festa molt jove, el poble ha respost fantàsticament bé. Fa 2 anys que no hem tingut moros i cristians, però la gent està superentregada en aquesta festa. I la veritat és que es veu en el carrer que la gent està molt contenta i molt agraïda d'aquestes festes. Pues el comboi és un fin de setmana viure a tope, com si no n'hi haguera un demà, i la il·lusió és desfilar davant de tota la gent i ja està. És algo que no es pot explicar en paraules, és sentir-ho i viure-ho i au. Tot i que únicament han passat 4 anys des del començament dels moros i cristians a Quatretonda, festeres i festers han deixat clar que han vingut per a quedar-se, que ara la Vall d'Albaida té una data més reservada al calendari.